llarg, que és el màxim permès, no s'autoritza més, i se construeixen per encàrrec. Tres, normalment. Una ha sigut construir-la i després vendre-la, sempre han sigut per encàrrec. Estan fetes en tres tipus de fusta distinta, estan fetes en fresno per a peces estructurals i també Iroko per a algunes d'elles, i el recobriment tant de casc com de coberta és en pi varietat Suècia, o sigui, origen Suècia, de la millor qualitat que hi ha, que és Comcau, Pino Comcau que se diu, perquè té molts pocs nucs i els que té són d'un calibre molt reduït i facilita el curvar-la, el flexionar-la sense que se partisca, per exemple. I possiblement aquesta sigui de les poques que hi ha elèctriques, el motor elèctric, que pot ser el motor intraborda, i també es fan recobertes de fibra.